Tria i remena és una expressió molt nostrada que, si em permeteu, utilitzaré per a definir quina és la programació de la xarxa de comunicació local per a aquesta temporada 25-26. A banda de la informació esportiva i dels programes esportius que fa poc que us vam presentar i que ja els coneixeu, tenim un altre ampli ventall de nova programació. Per exemple, el dissabte al matí farem un programa que es diu Catacrac, que va dirigit als més petits de la casa. El diumenge a la nit estrenem Zona Escolar, un programa en el qual famosos de Catalunya ens expliquen quin va ser el seu col·legi i com els va marcar el seu col·legi. A més, tot això, tenim més sostenibilitat, tenim el Ben Sonats, carreteres secundàries, unes rutes bestials per a conèixer noves maneres de viure. En definitiva, no mos oblidem, a banda tenim els informatius de sempre, el Next, els boletos, per ràdio i per televisió. I a més, a nivell de ràdio, també hem posat de nou molts podcasts que us podran il·lustrar les vostres orelles. Escolteu, tria i remena a la vostra televisió local, a la vostra ràdio local i a la xarxa Més.